¡Ey, Manolo! ¿Qué pasa, Manu? ¿Gaby, fa una birra o qué? No, yo me en No, yo tampoco, esto sobra. ¿Está bien? Venga, deu. Deu. A més, no és tan fàcil. No em vols que tregui jo totes les històries que porta el taxi? Que si la placa del lliure, el taxímetre, jo què sé, tio. Tinc tot controlat. Sí. A més, aquesta penya és com una màfia. S'ajuden entre ells i tenen molt mala llet. M'ho dius o m'ho expliques? Per quatre carreres que fotràs al dia. I el gust de pixar-me el què? No t'agrada perdre, No. Això acabarà malament, ja ho veus.